Sigo. Atrás, tira un mot. Mama, la vida és una merda. Ja ho sé, filla, ja ho sé. Ves que m'has d'explicar-m'hi. Saps tots aquests rumors que corren per el col·le? Sí, de la Carla. Sí, el Robert, un cauràs, tio. Vale, mama, però avui tinc jo un problema. Tinc un problema molt gran. Laura, tia, m'has d'ajudar amb el Juliet, no més tard, vale? Adéu. M'agradaria tenir la teva edat, 16 anys, és una edat més maca. Sí, com es pot inventar una cosa així el Rubén? Tia, tu creus que puc tenir possibilitats amb el Joan, ara? Amor, tengo que contarte algo. A mi igual que li agradi el Rubén. A mi m'agrada el Joan. Tu has de parlar? Que va, no m'ha trucat, no m'ha dit res. Saps què pots fer? Gràcies per escoltar-me. Gracias por escuchar. Para eso están los amigos. Gràcies per escoltar-me. Tía, Carlos. Pero que... cariño, que tranquilo, saps que no et reis, que se solucionarà molt ràpid, ja veuràs. ¿Me estás escuchando? ¿Me escuchas? Dime algo. Te estoy hablando. Dime algo, por favor. Dime algo.